campers en Benzema. Us agraïs a tothom haver estat ací perquè la vostra presència s'ha aconseguit aturar este desnonament. Gràcies. Està clar que sols la nostra unitat pot fer-nos avançar un poc, però hem de saber tots que l'aparell jurídic, l'aparell financer i l'aparell repressiu és molt potent. Per tant, heu de saber que avui s'ha aturat el desnonament provisionalment, però en breu comunicaran de nou que vindran. Per tant, us animem a no deixar la vostra animació i la vostra força i continuar units per aconseguir tornar a aturar-lo properament. Per això ara el company de Santi, el company de la plataforma d'afectats de Burjassot, us va convocar per una reunió interna nostra de vosaltres i nosaltres per a fer fort este moviment. A continuar xerrant, a replegar signatures a favor de la ILP i a continuar demanant una llei i un canvi hipotecari de la llei hipotecària injusta. Per tant, ara anem a anar-se a l'Ajuntament a replegar signatures i a xerrar. Queda dissorta de moment la concentració fins aviat en la plaça de l'Ajuntament.